Moltes gràcies. Moltes gràcies. Així veig a les que esteu a última fila una mica, en ratos m'assentaré, perquè jo també tinc que cuidar el meu dolor i la meva esquena, eh? Com unes quantes que esteu aquí, que ja sé que veníeu de la sessió de fibromialgia i us heu quedat aquí, per tant, també parlarem. Jo intentaré explicar-vos una mica, no faré totes les informacions que porto, però intentaré explicar una mica en què hi ha invisibilitat a l'estudi de les diferències entre homes i dones, i només presentar-me una mica, se sent bé? Sí? Sí. Val. Presentar-me una mica perquè a vegades em diuen què és això dels CAPs, perquè tothom pensa que CAP és centre d'atenció primària. Però abans que existissin els centres d'atenció primària, ja existia el CAPS, que és una ONG, una organització no governamental, científica, sense ànim de lucre, que ens vam trobar gent de l'àmbit de la sanitat que volíem estudiar temes que la sanitat no estudiés encara. En aquell moment vam estudiar que eren necessaris hospitals, perquè us parlo de fa 30 anys, i llavors no existien els centres d'atenció primària. Quan es van muntar, no vam voler impugnar el nom, no vam dir, no? Ja ens diem CAPS nosaltres, però CAPS amb S vol dir Centre d'Anàlisi i Programes Sanitaris. I som un grup de gent que treballem en àmbits de l'assistència també, com s'ha de muntar la sanitat, el model de sanitat que més arribi a tothom. Una branca és el programa Dona, Salut i Qualitat de Vida, que porto jo, i una altra línia que ens ha crescut últimament és el tema de la salut i medi ambient, perquè ja veureu que hi ha en relació també amb el dolor i amb algunes malalties que estan passant més a dones que a homes. Però encara a mi m'ho van explicar que dones i homes són iguals a l'hora d'emmalaltir. I això encara s'ensenya, ara m'ho preguntaven per una televisió, no? Si són iguals o la ciència s'ha pensat que són iguals i en realitat hi ha diferències. Al final del segle passat hi va haver-hi un grup d'anglosaxones que deia no, la dona és víctima de temes socials perquè té el tema de la violència de gènere, hi ha la discriminació laboral i es paga menys per la mateixa feina, per tant, hi ha unes coses que afecten a la seva salut. Però encara aquest tema, la biologia no hi era. Després hi va haver-hi una època que va haver-hi un laboratori que va voler vendre molts parxes per la menopausa i va dir sí que hi ha una diferència, les dones tenen la menopausa, però no havien tingut la regla. Només tenien la menopausa, o sigui que desapareixia la regla. Això era molt important, van dir, i teníem que prendre totes hormones. Això, tothom va dir, mira, mira, Valls, ja miren les diferències, però resulta que només era per vendre'ns uns parxes. Nosaltres creiem que hi ha la salut depèn de problemes biològics, que a vegades no s'han estudiat, de problemes psicològics, de problemes culturals, també veureu com podem emmalaltir si seguim la moda, i de problemes socials. Però la base de la ciència mèdica fins als anys 93 no incluïa dones en els treballs de recerca. Investigava només el que els hi passava als homes. No trobàvem treballs, de lo més, algun treball hi havia, un, el que es diu l'estudi Framingham, però en general no incluïen dones. Per tant, érem invisibles per la ciència mèdica en molts aspectes, clínics, psicològics, socials, culturals i mediambientals. Això passava als anys 93, hem avançat, poquet, però hem avançat. No ens desanimem perquè hi ha... La Victòria Sau era una psicòloga de psicologia diferencial, professora de la Universitat de Barcelona, que em va deixar aquesta frase que va constituir l'eix del llibre que vaig escriure sobre dones, salut i poder. Les dones tenen òrgans que no senten com seus, que les funcions d'aquests òrgans no saben què és, no saben què els hi passa, però d'aquests òrgans i d'aquest cos disposen els entesos en el terreny que sigui. Sempre hi ha algú que et diu què has de fer. I jo el que voldria és que aprenguéssim a saber el que necessitem, si podem, evidentment que necessitarem el contacte amb experts, però que no rebem ordres, que tinguem, que ens reconeixem, que ens escoltem el propi cos i que intentem veure com hem de canviar. I llavors,
Nosaltres, per estudiar això que us he dit diferent, de la salut biopsicosocial, vam fer servir un model que és del Marianne Frankenhauser, que era una endocrina de Suècia, i el Lundberg, que encara viu, que és psicòleg. Aquests dos autors són els primers que van estudiar les diferències en estressar-se d'homes i dones. I això ho hem adaptat una mica nosaltres per dir que en la salut hi ha factors com la genètica, com estàs fet, la feina que fas, les condicions de treball, la doble jornada, la cultura en què estàs immers, la cultura occidental rica, està immersa en la cultura de la pastilla, perquè, clar, tenim uns laboratoris molt potents que ens diuen que prendrem una cosa i que ens curarem. I això, per sort, o per desgràcia, moltes de les que esteu aquí sabeu que, tot i les pastilles, el dolor a vegades persisteix. Per tant, aquí tenim una cultura que hem de canviar perquè també es necessita canvis personals, els grups d'ajuda mútua que esteu fent, no?, en aquesta jornada que, bueno, aquesta, no sé com en dieu, taller, el que esteu fent. Amb aquests tallers són molt importants, tot el que sigui posar en socialitzar, que no us quedeu tancades a casa, tot això és molt important, però incideix tant la genètica, la demanda, la cultura, sobre un ser humà que ha nascut en una societat com la nostra, poc valorada, amb una baixa autoestima, perquè si ets dona o si és home, allò que fas a la casa quan neix un nen o una nena, cada vegada menys, però és diferent. O sigui, si neix un nen és un oh, ha nascut un nen, i si és una nena és oh, ha nascut una nena. L'o hi és, però les diferències hi han sigut durant molts anys. Les més grans d'aquí m'esteu dient que sí amb el cap, d'acord, perquè ho heu viscut. Les més joves desitjo que no us passi i que ja no us passi, però us passarà, eh? Encara la societat discrimina a un sexe. Ara ho hem vist amb totes les artistes de Hollywood dient que elles les han tocat i magrejat per poder aconseguir ser artistes i ara ho han denunciat, fantàstic, que denunciem tota submissió i tota discriminació, com jo faré amb la part mèdica. Però clar, aquesta contradicció de ser perfecta, de voler ser perfecta i tenir i pensar que vals poc, fa que les dones sempre se sentin culpables d'alguna cosa. Potser no ho he fet prou bé, potser no tinc la casa prou neta, potser hauria hagut de fer no sé què. Tot això va creant una sensació de culpa que sí que afecta la salut mental. Però no és que les dones hagin nascut més deprimides que els homes, però sí que les dones han nascut a les societats actuals, més discriminades que els homes. I, per tant, han patit sempre la sensació de que tenen culpa d'alguna cosa. I això sempre et va deixant una mica aixafada fins que us netegeu la culpa cada dematí, us mireu al mirall i dieu, xiques, valemos mucho. O sigui, que això ho fa la pel·lícula de l'Almodóvar, ho fa la Maura, diu, xiques, valemos mucho, pues això ens ho hem de dir, encara, perquè després llegirem en un diari una mujer histèrica atropella no sé qui. En canvi, no diuen, han atropellado a un chico, un senyor, vale, però en aquell senyor no sabem, que no sabem el que és histèrico, però a la mujer sempre li ponen una coletilla, pues todo esto nos lo hemos de ir limpiando porque es un problema que pesa. Això en una societat que els factors atenuants del dolor i del cansament, perquè tot això afecta el dolor musculoesquelètic de les esquenes, sobretot, i de la zona d'aquí dalt, quan la persona està molt estressada. Aleshores, la corresponsabilitat domèstica, per exemple, doncs no existeix encara. Encara t'ajuden, però no són responsables tots dos. Alguna excepció hi haurà. La gent més jove trobareu corresponsables i, si no, millor no us hi aparelleu, perquè que tots estiguem fent la feina quan faci falta i ens divertim quan faci falta. També la societat nostra no ens ajuda gaire perquè, tant per situacions de dependència, imagineu-vos els sueques. Les sueques tenen treballadora, si es trenquen una cama, tenen treballadora familiar al dematí, al migdia i al vespre, que els ajuda a fer els menjars, la mama o la tieta hi va a fer visita, però no és imprescindible que hi vagi. Si tenen un nen malalt, tenen escola bressol normal i escola bressol de malalts. Això nosaltres són ciència-ficció encara, però això existeix en alguna part d'Europa. Ara què passa? Si tenim que ajudar un malalt o una nena
pues la xarxa d'àvies, de tietes, de familiars, és la que està cobrint tots els papers. Sempre dones. Sí, estic parlant en femení, quasi sempre, vaig a ser rigorosa, algun home també hi ha. Llavors, dintre de la medicina, aquesta situació ha fet que, com totes les ciències, no diré que la medicina sigui l'única ciència que ha fet invisible la dona, la història també, a la història sembla que només hi havia reis, i les reines no feien res, només es passejaven per allà, i les dones d'aquells temps tampoc valien res, que no havien fet, no. Allà no han quedat explicat, però en la història hi ha hagut dones que han fet coses a nivell social, ara cada vegada n'hi ha més, però la seva història no s'explica. Llavors, en la medicina hi ha molts estereotips, que ara explicaré què vull dir, de gènere, que encara estan en el cap de molts metges i metgesses i de moltes infermeres i infermers. Estereotips vol dir pensaments que tu tens sobre l'altre, que et limiten l'entesa sobre l'altre. Si tu consideres que aquella dona que ve a la consulta és una pesada perquè és una... perquè és una quejica, doncs intentes no mirar-li el que té. Tot això degenera que acabes donant-li el millor el que no li convé. Després, l'absència de dones en els treballs de recerca ha sigut un problema, que no valorem les condicions de vida i treball també, i que no hi hagi hagut recerca sobre les diferències, en diem aquest terme morbiditat diferencial, el que fa que no sapiguem si hi ha diferències en la malaltia de dones i homes, que us intentaré explicar que sí que n'hi ha, que l'evolució de les malalties és diferent entre homes i dones i que els tractaments també tenen metabolismes diferents. No és el mateix donar un diazepam a una dona que a un home. Li farà el doble d'efecte a una dona. Per tant, amb la... Com es diu? Com et dius? La que porta... Sí, com et dius? Maribel. La Maribel em deia, perquè m'ha sentit parlar per la televisió, clar que tenim que prendre coses pel dolor. El problema és les dosis, en el cas de les dones i els homes. Perquè les dosis s'han estudiat per homes, però no s'han estudiat per dones. Llavors, les dosis que donem a les dones són, a vegades, massa altes pel seu fetge o pel seu cap. I aleshores creem una situació de risc, perquè si tu li dones un sedant a la nit abans d'anar a dormir i l'endemà de matí, quan s'aixeca, no té el cap clar, es pot entrebancar i pot caure. I llavors tindrem la fractura de fèmur o l'esguinç a la cama, a més del que li hem intentat donar perquè dormi i perquè no tingui tant dolor. Dic perquè amb això hem de demanar a la ciència mèdica que tingui en compte les diferències, no que no doni res. No, no, jo soc partidària de tractar el que s'hagi de tractar, a vegades potser tractar diferent, però tractar. Quins estereotips de gènere tenim al cap? Primer, la invisibilitat. Si les dones no hi són en els treballs de recerca, no ens veuen, o sigui, no saben què ens passa. Això va passar amb el cor, no ens van veure perquè no van veure que tindríem més infarts fa 20 anys que els homes. Doncs les dones tenen més infarts i més accidents vasculars que els homes. Per tant, ens hem de cuidar les artèries des de joves, no els homes. Els homes també, que també n'hi ha que fan infarts, però les dones també. Després, considerar que el que tenen és inferior, no és tan important. I després, en el suposat que vegis alguna cosa, sempre intentar controlar el que faci. Això és una tendència social, ja va començar amb els marits d'abans que tenien que controlar les parelles a base de que no podies... Seguro que algunes d'aquí se acuerden, no?, que para viajar necesitabas el permiso del marido y para sacarse el pasaporte también. Ara, a les més joves d'aquí ens sembla ciència-ficció, però... Y abrir una libreta en el banco, por ejemplo, también. No se podía abrir si no era con permiso. Por tanto, la tendencia a controlar el otro sexo existe, pero esto no, ya ha pasado a la historia. Eso sí que ha pasado a la historia. Quizá algunos quieren controlar todavía, ya lo estamos viendo, que es una de las primeras causas de violencia de género, ¿no? Quieren controlar, son celosos y entonces pues hay la mortalidad que hay. Hay una forma social de controlar, voy a explicar una social, que es la cirugía estética. Ahora me marcho de sitio, pero os explico. Ese no sería un problema de salud, pero resulta que hay mujeres y hombres que se quieren operar.
¿Se operan muchos? Pues mirad, unos 890 cada día, de los cuales, cada día, en toda España, de los cuales 85% son mujeres y 15% hombres. Por tanto, España es un líder europeo en cirugía estética. No queríamos ser líderes en esto, pero ahora lo somos. Y la cirugía estética no es, podríamos decir, inocua. Estas cifras las encontré porque las abogadas de Barcelona me preguntaron si yo podía saber por qué a tantas mujeres cuando las operaban de los pechos o de la pompis o de otra parte del cuerpo tenían, bueno, o heridas o se morían o tenían accidentes en la operación. Yo me lo estuve estudiando y resulta que no es que las operen, pero es que operan muchas y alguna tiene un efecto malo secundario. Hay otras cosas en que somos líderes y no lo tendríamos que ser, como el consumo de cocaína y cannabis, y las cesáreas, por ejemplo, que son en privada casi más del 35% de gestaciones, en la pública 28%, pero la OMS solo reconoce un 15%. Por tanto, estamos haciendo demasiadas cesáreas y las hacemos los viernes. Por tanto, no son por razones de salud, es por otras razones. Cosa buena, somos líderes en Europa en trasplantes de órganos. Somos capaces de dar un riñón o de dar un corazón si ha habido una muerte en la familia y se han podido salvar muchas vidas. Lo digo para no desanimar que todo no es malo. Pero las normas y las fajas ya se las ponían a nuestras abuelas y nosotras nos hemos liberado un poco, las nuevas generaciones. Pero las normas, ahora que las nuestras abuelas aparentaban la cintura de avispa, ¿os acordáis de la película lo que el viento se llevó? Que venga a apretar la cintura para parecer que éramos avispas. Vale. Pues las bisabuelas tenían mucha tendencia a tenerse que poner cosas que las contrijeran, pero ha empezado a haber una propaganda de fajas, PowerNet, que producen una gran comodidad y con eso le permitirá adelgazar. Si se la pone, se la tiene así de apretada, claro, ¿qué pasa? No desenvolupa las muscles de la panxa i, a més, hi ha més incontinència d'orina perquè tots els òrgans baixen cap avall i aleshores hi ha escapes de pipí perquè això no es pot aguantar. Val? Això que està passant, diríeu, i ara torna a passar? Pues sí, noves tortures del segle XXI, fajas de yeso. Sin duda, una de las técnicas más revolucionarias para la pérdida de peso. ¿Sí? Os ponéis una faja con yeso y sudaréis y seguramente os llagaréis. Que nadie se la ponga, ¿eh? Lo pongo para explicar que de formas de torturas ha habido y continúa habiendo. Y esta no es para curar el dolor, sino para hacer una forma ser de una manera determinada. Pero falta que os mireu una película, una revista de perruqueria, ¿no? Y os anuncian, si va a tal clínica, le remodelarán el cuerpo. Y te lo pasan así, bueno, por la tele también lo pasan, como si pasándote una plancha, tú te quedas sin arrugas y tal. No os ho cregueu. Això sí, podeu anar a pagar els diners que vulgueu, però remodelar d'aquesta manera no. Però mentrestant ens anuncien coses per controlar i dir com hem de ser. Bueno, pues, la primera cosa que necessitem és llibertat. Llibertat de ser com ens doni la gana. I la que tingui, escolteu, i si hi ha alguna que es vol operar alguna cosa, que s'operi. Jo només aviso que operar és un risc. I sempre que operem una persona, us faran firmar un consentiment informat, perquè si operes, tens uns riscos. L'anestèsia ja és un risc. Vol dir que et pots morir. Llavors tu acceptes i valores. Si tens un atac de pedra, millor t'operes, perquè si no t'acabarà fent el pàncreas mal. Però si és només per tenir el pit una mica més amunt o una mica més avall, com que la llarga caurà per llei de gravetat, no cal que intentis, però això està passant. Aleshores, i les sabates? Produeixen problemes de salut, les sabates? Hi ha reflexen relacions patriarcals? Bueno, pues direu, home, vols dir? Sí que ho reflexaven les pobres xines, al segle VII, les obligaven a embenar-se els peus des del segle VII si es volien casar, perquè només es podien casar si tenien els peus de punta, petits i que acabessin en punta. Que per fer això, com ho havien de fer?
tancades a dalt d'un terrat, des dels 7 anys fins als 14, i la mare havia de trencar-li els ossos dels peus, poquet a poquet, fins que quedava aquest peu així. Si us heu llegit Memòries d'una geisha o tal, hi ha novel·les que ho expliquen, el dolor que van arribar a passar aquestes noies en aquest camp, no? I ho aplicaven les mares. Bueno, i ara? Ara què fem, ara? Pues ara ens posem unes sabates de taló, perquè ens han dit que així als homes els agrada molt, eh? I què està passant? Que estan traient-se el dit xic del peu. És l'operació més demandada en aquest moment als Estats Units. Tallar-se el dit petit perquè hi càpiga el peu amb una sabata de taló de punta. Eh? I per tant, estem al segle XXI. Vale? No són les xines, ja. Eh? Aquí, i no ens ho ha manat... ja no és per casar-se, és perquè els hi agradi als homes aquest peu que tu tens. Però això és la causa de la primera operació que tenim que operar més a Catalunya després de les catarates. Catarates, per edat, ens les tindrem que operar la majoria del personal. Els galindons, los juanetes són per les sabates que hem portat, eh? Ens han obligat a tenir sabates de punta, llavors tenim que caminar amb dificultats. Per tant, hi ha una part del dolor i de la invisibilitat, ho he volgut posar primer, perquè són temes socials, no són temes de biologia. No és que les dones hàgim nascut d'una manera amb uns peus inferiors, però sí que hem portat uns peus més torturats durant anys. Les més joves ja aneu molt bé, eh? Ja fantàstiques. Eh? I les grans ja ens hem tret els talons i també anem molt bé. Però durant una època vam tenir que portar molts de talons i això ens va repercutir. Eh? Llavors... Jo us explico una mica, perdó per la càmera, perquè us faig anar amunt i avall, però és que si no veig les del final no m'agrada parlar. Però tenim, per tant, que en els últims 10 anys sí que han canviat coses en el camp de la mortalitat i de l'atenció. Breument us diré quatre idees. En el tema cardiovascular, com que es va creure que les dones estaven protegides per les seves hormones, cosa que és fals, no es va entendre que a igualtat de patologia del cor, amb algunes dones les van enviar a casa i els homes a operar les coronàries. Això es va començar a veure als anys 1990. Aleshores, a partir d'aquí, quan van veure què havia passat en aquestes dones quan estaven a casa, pues que havien fet un infart i que s'havien mort o que van tenir que córrer per anar a l'hospital perquè l'estaven fent. Perquè no les veien, què els hi passava? Pues la majoria d'estudis que s'havien fet anteriorment només s'havien fet amb homes i no sabien que les dones, els símptomes d'infart, no són com a les pel·lícules que heu vist que hi ha un dolor al braç esquerre i que es posen així. A la dona li agafa més un dolor a sobre de l'estómac que puja per l'esternón fins a les mandíbules. Eh? I ara que ningú que tingui un mal d'estómac es pensi que està fent un infart. Eh? Això ho explico perquè és un dolor molt fort, eh? Que està apretant, que li dura molt temps, que potser truca al seu metge o truca a algú i li diu «Tinc un mal de panxa, pren bicarbonat», o pren, però està fent un infart. Clar, si no va a la metge ràpid, si no va a l'hospital, en aquest cas, no li poden posar el tractament dels infarts i llavors el cor queda lesionat, perquè ara tenim 4 hores de temps, o 5, per poder anar a l'hospital quan tenim un infart. Però clar, com que els dolors de les dones no es reconeixien com infarts així, a poc això ha canviat, perquè ara ja hi ha molts metges i metgesses, això sí que s'està explicant a la facultat diferent, que els símptomes de les dones poden ser diferents que els dels homes i que pot ser que a tu, a urgències, tinguis un dolor aquí, que no pensaries que és un infart i sí que ho sigui i li han de fer un electro d'urgència. Però hi ha hagut casos, i ha passat aquí a Bellvitge, d'una dona esperant-se a urgències 5 hores i morir al servei d'urgències a l'espera de que li reconeixessin el seu dolor. Això ha passat. Després, quin altre factor de risc tenim en el tema del càncer de mama, que és l'altra cosa que ens pot matar bé jove. Poso dues causes de mort perquè la cardiovascular és una i el càncer és una altra. Per sort, el càncer de mama en aquest moment es pot tractar tan bé que el 85% de gent que li han diagnosticat de dones i algun home, perquè càncer de mama també pot ser d'home, que en algun cas se li ha diagnosticat,
han sobreviscut, estan sobrevivint a 15 anys després d'una manera bona. Per tant, càncer de mama no és tot l'horror que pensàvem. Però hi ha cada vegada gent més jove que està tenint càncer de mama. I això sí que ens va preocupar. Per què està passant això? Hi ha uns riscos que abans no els havíem valorat, que seria el paper que han tingut els anticonceptius hormonals, que han anat molt bé per prevenir els embarassos no desitjats, però que omplen d'hormona el cos de la noia jove, que si el pren més de 5 anys abans del primer embaràs, d'anticonceptius de pastilla, no altres tipus de barrera, no de diafragma, no, però anticonceptius hormonals és un factor de risc. Però tot i així, hi havia dones que no havien pres, anticonceptius i tenien càncer de mama. Aquí, què ens està afectant també? La teràpia THS vol dir teràpia hormonal a la menopausa, que hi ha hagut dones que els hi van vendre el parche per poder, vostè parecerà més jove i tindrà les regles de que sigui molt major, i llavors va prendre teràpia hormonal. Vale, y todo esto, y esto es un riesgo para el cáncer de mama. I després, que di, aquesta paraula rara que es dic xenoestrògenos, que són estrògens que venen de fora. Aquesta paraula són els insecticides que hem posat en les verdures, a la fruita, perquè no hi entri el pugó, però és un factor de risc pel càncer de mama, i derivats dels plàstics que hi ha a l'aigua, o els hidrocarburs que es desprenen del tubo d'escape dels cotxes, que per això hi ha més càncer de mama a la zona urbana que a la zona rural, perquè nosaltres, les de la zona urbana, estem més sotmesos a temes d'aquest tipus. I alguns cosmètics, algunes cremes que ens posem a la cara o en el cos, també són un factor de risc. Per això hi ha més, també, inclús càncer de mama, és l'únic que, per diferència de classe, és més prevalent entre dones de classe alta. I ens deien per què, inclús deien perquè porten més coses a la tintoreria, que també és un factor de risc, la neteja en sec, el tricloroetilè és més risc pel càncer, però no, en el cas de la dona sembla que és per cosmètics, i les radiacions electromagnètiques. I només perquè us ho mireu quan arribeu a casa, per evitar un factor de risc, mireu-vos les cremes que us poseu, si porten una substància que diu paraben, metilparaben, propilparaben, posarà, no posarà paraben sol, posarà metil, a moltes cremes hidratants, cremes que ens posem per la cara, doncs aquest producte imita en el cos l'efecte de l'estrogen. Per tant, és un factor de risc, pot ser un factor de risc més, per tant, ara un factor de risc no és una causa, és un factor de risc, però clar, si sumem que hem pres anticonceptius, que vivim en una societat industrial, que tenim els hidrocarburs al costat de casa i que a sobre les que s'havien tenyit el cabell abans dels 80, també els tints del cabell que hi havia en aquella època també eren un factor de risc pel càncer de mama. Els dissolvents i els parabens doncs són un factor de risc. Llavors, aquelles, si heu tingut una mare, una tieta o una àvia que ha tingut càncer de mama, ho heu d'evitar. Les altres ja corren riscos, Jo, com que la meva mare sí que la va tenir, doncs ja vaig vigilar des d'aleshores. Ella ja tenia 5 anys abans de l'edat que jo tinc ara, o sigui que ja l'havia tingut. Vigilem, no ens intentem no posar-nos a més cremes de les que... Perquè són factors que eren invisibles, que no els sabíem. Per això, després us deixaré al final la revista que publiquem, l'ALCAPS, que es diu Mujeres i Salut, i després, si us voleu subscriure, fem 3 números a l'any, però expliquem aquests temes perquè, com que la ciència tardarà a arribar a la gent mèdica, que és el que haurà d'aplicar-la, jo, per exemple, ho pregunto, li dic, vostè quines cremes es posa? Si ha tingut un càncer de mama, ja l'aviso a la família, l'han tingut, doncs ja l'aviso, escolti, no es posi cremes amb parabens, o vigilem això, però clar, tardarà, doncs ja hem intentat que a la revista Mujeres i Salut això hi sigui d'una manera clara. L'altre problema que tenim és que això que us he explicat de les malalties diferents.
creiem que hi ha un conjunt de malalties, factors de risc i motius de consulta que mereixen una atenció específica cap a les dones i que potser no es fa. I ara us les enumeraré, perquè sapigueu què vull dir, i llavors en el col·loqui, si voleu, aprofundim una mica més. La primera diferència apareix entre els 9 i 14 anys, que és que les dones, o nenes en aquest cas, tenen una cosa que es diu menstruació, però que a la Facultat de Medicina només hi dediquem una hora de tots els estudis de la medicina. Els ginecòlegs ja, quan s'especialitzen, s'hi dediquen més temps. Aleshores, què pot passar amb la menstruació? Poden passar moltes coses. Que vingui perfecta o que no vingui. Si no ve, se'n diu amenorrea. Si en ve molta, se'n diu metrorràgia. Molta, què vol dir? Perdre més de 80 centímetres cúbics al mes. Vol dir perdre més d'un vas de vi. Tot el que sigui més, que inclús abans algunes dones pensaven que si perdien més, tindrien fills més grossos. I deien, jo pierdo mucho. Bueno, pues pierde mucho, ja veureu que llavors dona lloc a perdre ferro. Val. Després, que no tinguis bé l'equilibri, que no ovulis bé, o que els dies abans et trobis malament. La menstruació no l'hauríem de notar, hauria d'aparèixer i prou. No hauríem de trobar-nos una setmana abans, inflades, dolorides, amb mal als pits. No, això vol dir que hi ha un desequilibri en aquest cos hormonal. Poden haver-hi més quistes als pits, més miomes, cada vegada en trobem més, i més ovaris poliquístics i més endometriosis, que és una malaltia rara, abans era rara, cada vegada és més freqüent, que té teixit endometrial a la cavitat abdominal i sangren a dintre de la panxa. Totes aquestes malalties depenen dels estrògens, però tant dels ambientals com dels propis. Què ens està passant? Que com que en el medi ambient cada vegada n'hi ha més, perquè de plàstics n'hi ha més, d'hidrocarburs de cotxes n'hi ha més, de químics a l'aigua o en els aliments n'hi ha més, doncs cada vegada n'hi ha més d'aquestes malalties que abans no hi eren tant, no eren tan freqüents. No, diuen, no, perquè no les vèiem. No, no, perquè no les vèiem i perquè ara hi ha, a més, més riscos. Si una dona cada mes perd més de 80 centímetres cúbics, que seria el culet d'aquí baix del vas, això, què li passarà el mes següent? Que no podrà recuperar el ferro. I, per tant, el segon problema de morbiditat invisible és que hi ha anèmia o falta ferro o no es forma bé l'os o hi ha un increment de malalties autoimmunes que encara que la dona té més riscos de tenir-la que l'home per raons genètiques, perquè les dones tenim més defenses contra les malalties que els homes, però aquestes defenses a vegades ens ataquen el propi cos. A més, els estrògens que hi ha al medi ambient afecten el cos i les malalties autoimmunes. I aleshores tenim una proporció de lupus, per exemple, de 9 dones per un home. La tiroiditis autoimmune és molt freqüent. Una de cada 4 dones acabarà tenint-la, una de cada 4, i una tiroiditis acabarà donant un tiroides lent, que dona cansament i dolor, i la ràtio és de 50 dones per un home que té una tiroiditis. O sigui, per tant, i de la Facultat de Medicina no hem sortit amb aquesta ciència ben apresa. Per tant, quan tenim una dona davant, jo perquè ja l'he anat creant i aleshores ja penso de seguida, pot tenir un problema de tiroides? Pot faltar-li ferro? Perquè ella ja sé què em diu. Totes diuen el mateix. O tinc dolor o estic molt cansada. Clar, el cansament, em direu, pot venir de la feinada que fa, sí senyora, però si la feinada que fa i ajuntem que no té ferro o ajuntem que no té tiroides, doncs ja tenim una complicació més gran encara. I l'artritis reumatoide, per exemple, que també hi ha 9 dones per un home que la tenen. Per tant, això en diem morbiditat invisible derivada d'una biologia que és diferent. Després, també hi ha, ja sortirà potser més endavant, però ja ho explico ara perquè voldré arribar. També hi ha a partir dels 50 anys, la pressió arterial s'altera més a les dones que als homes, la diabetes, que és més prevalent entre les dones que els homes, i aquest dolor muscular generalitzat, que n'hi hem dit fibromiàlgia, però que no sabem si seran totes les que els hem dit fibromiàlgia, tindran altres coses que també poden donar aquest dolor muscular generalitzat. Però sabem que existeix, això ho sabíem des de fa molt temps, i en canvi li acostumem a dir això i li donem sedants i antidepressius.
quan hem mirat el dolor, una de les coses que ens ha preocupat en el nostre grup és veure, això que n'hi diem fibromiàlgia és ben bé una malaltia nova o resulta que és un conjunt de problemes que tenen unes determinades persones i que potser no les havíem diagnosticat bé. I hem fet una llista de les malalties que, siguent de predomini femení, poden donar dolor muscular generalitzat i dolor en els punts d'inserció musculotendinosos. I us les enumero i, si voleu, en el col·loqui aprofundim. L'artritis reumatoide, el lupus, això se'n diu un síndrome sec, de pell i de mucoses, que la proporció dona-home està aquí, 30 dones per un home que ho tinguin, 9 dones per un home que ho tinguin, 50 dones que tinguin un problema de tiroides per un home que ho tinguin, però a partir d'un estudi que vam fer a Sant Pau fa 15 anys, vam veure que la hormona més alterada a partir dels 45 anys era una hormona que, no sé si n'heu sentit parlar, que es diu paratiroides. Calma, us l'explicaré. Però quan ho explico a metges i metgesses del centre de primària, no us cregueu que ens en recordem gaire, perquè d'això a la facultat no ens en feien gaire èmfasis. I en aquest moment és l'alteració que trobem a més dones que els hi han dit que els tenen fibromiàlgia i aquesta és tractable. Ara us explico de què va. I també trobem que si et falta ferro, només que et falti ferro, ja tens una dificultat a funcionar els muscles i a tenir dolor muscular generalitzat. I llavors, per què en un país amb sol pot faltar vitamina D? Perquè és molt complicat el metabolisme de la vitamina D, primera. I perquè prendre el sol també és complicat, perquè es transformi el sol en vitamina D ha de caure perpendicular a la pell. Per tant, has d'estar estirat prenent el sol. I això ens han dit, no ho faci, i si ho fa, posis una crema solar. Vale. La crema impedeix que s'absorbeixi qualsevol raig de sol que es transformi en vitamina D. Us podeu posar morenes, però no us podeu, i a més les cremes solars també tenen la seva química. Però bueno, us podeu posar morenes, però no es transforma en vitamina D. I a sobre, si tens un raig solar que es transforma, ha de passar pel fetge i pel ronyó, la vitamina D, per convertir-se en activa. Per tant, és complicat el seu metabolisme. I això, jo vaig sortir de la facultat de Medicina creient-me, que si només dir-li a la gent que prengui el sol, ja tindria vitamina D. No, perquè tu pots anar caminant pel carrer o anar-hi a l'hora primera de la platja. Algunes en diuen, jo veig a primera hora o a última hora. Tampoc, els ratxos de sol cauen oblicus i no es transformen. Val. I aleshores, quan falta tanta vitamina D, el cos no té calç. No absorbeix el calç, podeu prendre llet, podeu prendre iogurts, el que vulgueu, i ho feu per la femta. Si això passa, el cos necessita calç sempre, perquè el cor bategui, es necessita calç, perquè la cap funcioni, es necessita calç. Llavors, avisa, quan no hi ha prou calç del budell, avisa a quatre glàndules que tenim aquí darrere, que ara avui sortireu havent-les sapigut, que se'n diuen paratiroides. I aquestes glàndules fabriquen una hormona, que es diu paratormona, aquesta, que té per funció trobar calç d'on sigui. I d'on sigui, on n'hi ha de calç al cos? En els ossos. Llavors se'n va als ossos i els deforma. I els arrenca calç de l'os. Llavors, recordeu, alguna senyora que l'heu vist caminar amb les cames rectes quan era jove i que ara se la trobeu al cap d'uns quants anys i veieu que té les cames que les té arquejades i va amb un bastó. Li ha estat passant això 20 anys, però si no li hem vist, no li hem donat la vitamina D adequada. Per tant, en aquest sentit, clar, què proposo jo? Que totes les dones que els hi han dit que tenen fibromiàlgia també els hi mirin aquestes malalties que poden donar dolor i que poden... Que és fàcil de mirar i barat. És més barat que donar-los un mes de psicofàrmacs o d'altres medicaments. També l'artrosis pot donar dolor i això sí que depèn de l'edat i del que hem treballat. També pot donar contractura musculoesquelètica, l'estrès mental. També hi ha malalties per virus que poden donar fatiga crònica. O sigui que, per tant, la cosa no és senzilla. Però bueno, hem enumerat unes malalties que poden donar dolor muscular generalitzat i que es poden causar o confondre amb que tens fibromiàlgia i en aquest sentit hem de tractar bé a totes les persones. No sé si veu llegir, vam publicar un article aquest dilluns que es diu El Periódico, i es diu
maltracte mèdic al dolor. Intentaré enviar-lo per explicar que, a vegades, si no diagnostiquem bé, podem estar enganyant la situació. Llavors, amb persones que els hi han dit fibromiàlgia, que els hi han dit que la tenen, hem trobat que tenen l'alteració de vitamina D i paratiroides, que tenen falta de ferro, algunes, que tenen anticossos antinuclears, que tenen tiroiditis, algunes, que tenen artritis reumatoide dugues, però la diferència que hem trobat amb altres persones és que tenen 4 o 3 problemes alhora que poden produir dolor, no només un. Per tant, tenen molt dolor, perquè no només els hi falta una cosa, n'hi falten 3 o 4. Ja, la meva proposta és que incorporem un protocol diferent a la medicina i també que valorem bé els anàlisis de laboratori, perquè també els estem valorant a la baixa. Si és una dona, li diem, bueno, vostè 3,5 milions ja està bé de glòbuls rojos, no? Perquè vostè és una dona. Home, i què vol dir? Les dones hem de tenir 1 milió menys? O és freqüent que tinguem 1 milió menys? Les coses freqüents no són les normals. O sigui, és freqüent que les dones tinguin 3,5 milions, però és normal que en tinguéssim de 4,3 a 5,3. I de ferro és freqüent que tinguem 5 de ferritina, però el normal seria de 50 a 300. I per tant, els biaixos de gènere en l'anàlisi de laboratori també hem tingut que dir, escolta, així serem sempre invisibles, perquè anirem cansades, ens faltarà ferro, però ens diran que és normal que falti ferro. No, és normal, és freqüent, perquè a veure, suposo que estareu d'acord, la violència contra les dones és freqüent, però hi ha algú d'aquí que cregui que és normal? Vale, perquè si n'hi ha algú que ho creu, pot sortir, perquè vale, no és normal, però és freqüentíssim. I quantes dones havien aguantat anys i anys de pallisses i d'humiliacions. Vale. L'anèmia i la carència de ferro és freqüent. I per què la considerem normal? Perquè és de dones. Clar, els costarà molt trobar una anèmia en un home jove. I en canvi, un 75% de noies joves el tindran. Per tant, la falta de tiroides és freqüent. Perquè no la tractem i diem, no, és que hasta que no tenga una TSH de 10 no la trataré. El que sí és freqüent és normalitzar la inferioritat. Dir que és normal ser inferior. No, pues no, no ho acceptem ja. O sigui, en el CAPS, i ara tanqueu els ulls perquè posaré la final, en el CAPS creiem que el que hem de fer és canviar la mirada sobre la salut de les dones i per això us deixo el contacte amb la revista, perquè la revista es diu Mujeres i Salut, i les que sapeu entrar a internet podeu trobar els números antics a missmatriz.net. I també, jo he fet 3 llibres en aquest moment, Mujeres Invisibles, Mujeres, Salut i Poder, i avui acaba de sortir aquest, Medi Ambient i Salut, que avui comença a estar a les llibreries, algun dia ja el presentarem a Hospitalet quan vulgueu. Però vull dir, avui és el primer dia que està a les llibreries. Si a la revista podeu trobar idees, perquè després va bé per grups de dones que us trobeu en els tallers, no? Llegir algun article, també n'hi ha sobre el dolor, també escriuen fisioterapeutes, no? Que ens expliquen maneres, mètode diafreol, mètode d'estiraments, perquè pel dolor hi ha tractaments que no són mèdics només, sinó que són d'altres maneres, doncs això ens pot ajudar. Res més per ara i moltes gràcies. Ara continuem a col·loqui. Digue'm. Soc donant de sang, de plasma i plaquetes, perquè sempre tinc la ferritina molt baixa. Tinc fibromiàlgia, tinc fatiga crònica, he tingut hipertiroidisme, tinc ara hipo. Tiroidisme, hipotiroidisme, diguem-ho tot bé, però està bé, sí, sí. Ja és com de la família, li dic... Ja li dius hipo. I les dones són més donants de sang que els homes. Però el reconeixement sempre se li fa als homes perquè, clar, ells no tenen regles, no tenen pèrdues de sang i poden donar un cop més a l'any. I sempre surten a totes les revistes els homes donant sang. Val. A totes les televisions, a tot arreu, les campanyes sempre surten homes i les dones són més
donades a donar. Val. I ja que tu fas aquest testimoni, estic d'acord. Però a més, t'he de dir que aquí a Espanya no estem fent una cosa que hi ha en els bancs de sang d'altres llocs d'Europa. I és que per donar sang ens haurien de mirar la ferritina. Si la ferritina és inferior a 50, no podem donar sang. I això està passant a les dones. Per trobar un home que li falti ferritina, sí que n'hi ha, però ja, els llibres de medicina diu: si encuentra un home que té una ferritina per debajo de 100, corre a mirar-li per on sangra. En canvi, a una dona accepten que tinguem una ferritina de 5 i no tiene que correr nadie. ¿Vale? Pues resulta que una ferritina de 5 no es tindria que donar sang ni amb una de 10, ni de 20, ni de 30, ni de 40, perquè una donació equival a una baixada de ferritina de 25 micrograms. I si ja en tens 5, et quedes a menys 20. Com a la temperatura, doncs això no podria ser. Ara, mira, són sutils discriminacions, no?, que hem d'anar dient, i allò de la imatge, doncs tens raó, se retrata més una donació quan, en certa manera, hauríem d'animar els homes a que anessin a donar sang, perquè a vegades els hi sobra ferro. Llavors els aniria bé la donació, i en canvi a les dones, que joves, després a la menopausa se'ns arreglen moltes coses. La menopausa s'espatllen unes altres, però se n'arregla la pèrdua de ferro. Vinga, animem-nos a preguntar més coses. Digueu. Dígame. Vale. Bueno, és un problema, És un problema, Que la cria toma la pastilla porque dice: "Oye, ya, es que me voy al cole y no sé si me va a venir o no me va a venir, y me tengo que tener puesto siempre con presa, y así me tomo la pastilla y sé que me viene". Ya. Pero bueno, aquí lo que usted me está explicando, que está muy bien preguntado, es otro ejemplo de la invisibilidad de las mujeres en la ciencia, porque si hay un problema en la menstruación, hemos tenido, como somos la sociedad de la pastilla, pues sabemos que hay un anticonceptivo que aparentemente le hace venir una regla, pero solo es aparentemente, no le está arreglando el problema de base. Lo que tenemos que mirar es por qué no le ha venido. Y eso, pues sí, ya que su nieta tiene que animar a que consulte otra vez. No puede ser que una chica tan joven, el anticonceptivo se puede tomar para no concebir, o sea, para planificar un embarazo, pero para hacer ver que, bueno, es tan jovencita, para hacer ver que viene una menstruación, lo que hemos de saber es por qué no viene. Entonces, en este momento, ¿no?, su pregunta es muy, muy importante, porque estamos viendo que en determinadas zonas del mundo, por ejemplo, aquí yo he hablado en Moncada y Reixac, que tenían una incineradora allí mismo de la Lafargue que hacía una cantidad de dioxinas en el medio ambiente, que es un disruptor endocrino. Bueno, estas sustancias alteran las hormonas. A las mujeres les hacen menopausia precoz, por ejemplo, hay mujeres que a los 40 años dejan de tener la regla, y al revés, a las niñas la tienen antes, pero luego se les va. O sea, les viene a los 8 años o a los 9 y luego se marcha. Antes se marcha a los 14 o 15, o a los 14 o 15, 16, y entonces empieza a no venirles. Entonces, si una persona tiene un trastorno de este tipo, se ha de estudiar las causas. Lo que no podemos es decir, disimulemos las causas, le damos un anticonceptivo y así, como aparentemente le vendrá, ella durante un tiempo puede quedar tranquila, pero eso se ha de estudiar mejor. Eso aquí, Bueno. Pero no, la madre la ha llevado. Vale. Y entonces la han hecho análisis. Sí. Bueno, pero eso quiere decir, eso es una causa, es una consecuencia de lo que ya he dicho muy rápido, pero así las cosas quedan más claras, del síndrome del ovario poliquístico. Y no es bien de hombre, no me lo acabo de creer. Hay una hormona intermedia, porque una hormona intermedia se llama, es igual, si queréis, técnicamente androstendiona. Esta hormona hace un poco de vello en la parte media del cuerpo y alrededor de los pezones, y eso interfiere en la menstruación. Pero dándole un anticonceptivo solo no lo acabará de arreglar, que ya vaya preguntando, un tiempo se puede dar, pero tiene un problema hormonal. Lo que os he dicho es, para que quede clara alguna idea, las hormonas, cuando hay alteraciones del ciclo menstrual, algún problema hormonal hay.
ya está. Esto es lo, la única idea que quiero que os quede clara. Y en su caso, si quiere, hablaremos después. ¿Eh? Esta niña nació ya con mucho. Bueno. Mucho, pero... Mucho, vale. Pues es un síndrome de ovario poliquístico y si quiere que le añada algo más de lo que publico en este libro de Medio Ambiente y Salud, la exposición de los padres durante la época fetal a los insecticidas, por ejemplo, puede hacer que haya niñas que nazcan con más vello y que tengan el ovario poliquístico. Eso puede pasar. Dígame. Em diu... Sí. Sí, sí, sí. Deia, és, la Xesca la conec, són molt amigues. Eh? La conec molt bé, la Xesca... Clar, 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 clar. És cert, perquè ara estem parlant d'un cas que jo sempre dic que primer s'ha de diagnosticar i després tractar. Però hi ha un... Mira, aquesta era la, la diapositiva que no, bueno, que no l'he saltat perquè tot no ho he d'explicar en un dia. Però hi ha una, en aquest moment, si tu mires a tota Espanya els tranquil·litzants i els antidepressius, els estem donant. Per exemple, això és Galícia, 216.000 dones, 216.700 i 108.000 homes. Per tant, hi ha un doble de sedants amb dones i un triple d'antidepressius amb dones que amb homes. La mitjana d'Espanya, la mitjana nacional, és un 16% de la població que està prenent sedants i un 7% de la població està prenent antidepressius. Això és una hipermedicalització. Som el primer país d'Europa i quasi del món que estem receptant més sedants i antidepressius, atenció primària, i la majoria és dones. Per tant, estem hipermedicalitzant. La teràpia hormonal substitutiva, la menopausa, fa falta. Hem vist que fa més càncer de mama. Per tant, no està clar. Sí que haurem de donar vitamina D i algunes, potser calç, o ensenyar-los a menjar bé calç, però potser no hem de donar-los hormones, perquè hi ha aquest risc de càncer de mama. I això, el Juan Gervás n'ha dit encarnizamiento terapéutico hacia las mujeres. I la Xesca, en aquest article, parlava d'això. Que hi ha una hipermedicalització per un costat, però jo, que faig un altre balanç, dic, i una mala tractaments per altres, perquè igual en un altre cas no tindríem que donar tant sedants i antidepressius, però hauríem de donar més vitamina D, potser, m'entens? I que és molt més barat, que donar un antidepressiu, okay, perquè li dones dos, o fer-ho, o el que calgui, cada persona està d'individualitzar, cada persona té el seu problema. Però sí que, però està bé, la Xesca la conec molt i és molt, ella ha sigut una gran lluitadora per millorar la qualitat d'atenció primària, perquè... Saps què passa? Que amb 10 minuts de consulta, això també és un problema, o menys de 10 minuts, la tendència aquí és receptar, perquè a la recepta els pensionistes és gratis, menys quan van fer tot allò de l'euro i tota aquella història, i llavors... Hi ha que pagar també, No, hi ha que pagar també. I després, per a les altres persones és el 40%, però en altres països d'Europa tenen que pagar més. Entonces, tenemos tendència a recetar i no atender, perquè per atender hay que escuchar, hay que hablar, hay que atender i hay que buscar les causes de lo que tenga... Llavors, clar, estem en una situació que els mateixos metges de primària volen més temps i volen més recursos, també. Volen tenir recursos per poder fer els anàlisis que calgui a cada persona. Però tens raó. Hi ha un atac medicalitzador i hi ha també un... Aquest era un tros que parlo de la medicalització en molts aspectes. Més preguntes? O més idees? O més coses que voleu que expliqui? Jo no tinc pressa, Això, vosaltres, És que els que som afectats de fibromialgia, com que ho hem revisat tant, i a més ens ha preocupat moltíssim de la informació, tant a nivell antic, els que patíem només al pensar que era psicològic, no? Que sigui del psiquiatre i res més, a l'actual, que gràcies a Déu,
i a la mica dels diners que recollim totes les associacions i aportem, s'han fet uns estudis que sí que van avançar amb els biomarcadors i, per tant, el problema que tenim és que els de baix no hi podem entrar, i amb això perquè és tot pagant, és tot trinco-trinco, la sanitat pública no hi arriba. Aleshores, sí que ens hem tingut que nosaltres mateixes preocupar-nos, d'informar-nos, de formar associacions que gràcies a elles funcionen més bé, podem ajudar més persones i ajudar-nos a nosaltres mateixos, que és el lema que tenim aquí, vine i ens ajudarem. També. Perquè tant l'ajuda mútua, Montse, que tu ets la que portes al centre, la xarxa, com la segona que ho porti, ens preocupem de tindre un... La parella aquesta que hi ha. Sí, parella de feina. Que no porti la samarreta perquè som molt presumides. No, perquè... però sí, tenim una psicòloga que enguany sí que ens està fallant, però nosaltres ens ajudem, fem tai chi, fem classes de coses, de relaxació, vulguis que no, el taller de memòria, vulguis que no, és entrar en contacte i no deixar de donar importància a el que tenim, però suavitzar, perquè no tinguem que fer tantes visites mèdiques, que és el que vostè diu, només ens donen antidepressius i tranquil·litzants, i res més, o cortisona a punta pala. I moltes vegades quan vas al metge perquè ja no pots més, pensen que no deu ser tant, perquè les dones sempre es queixen, sempre es queixen, fins que poses una reclamació. Que dius que el tracte que has rebut no és coherent i és l'única manera de tirar endavant tot això. Queixar-se, no estar d'acord, demanar, exigir, és l'única manera. Perquè si et conformes i ajupes el cap i tires endavant, no arreglar res, ni per tu ni per les que venen darrere. Val. De totes maneres, el que acabaves d'explicar tu, que és molt important, és la conclusió de l'última reunió de la Societat Europea de Reumatologia, que és, amb evidència bona, què hem aconseguit millorar en la fibromiàlgia? I ha sigut precisament els grups de treball, els tallers, els estiraments suaus, el tai chi, i hi ha evidència de que grups de dones com vosaltres, amb dolor de tota Europa i de, en fi, de Dinamarca, de França, d'on vulgueu, han trobat una mica de millora, perquè encara estem discutint el tema dels protocols, encara estem discutint com li diran el dolor, perquè ara ja no li volen dir fibromiàlgia, sinó dolor disseminat muscular. Però és igual, aquestes coses tècniques entren en el debat dels reumatòlegs, perquè, però bueno, si ho entenem així, ja tinc ara dos treballs que han sortit molt, molt recents de la relació de la vitamina D amb la fibromiàlgia, que semblava que només ho digués jo, perquè fa molts anys que ho dic, però no, ja ho diu més gent d'Europa, per tant, ja anirem creant ciència. Però mentre els metges els tenen que crear, vosaltres heu de viure, i heu de viure amb el vostre dolor. Per tant, està molt bé el que tu expliques, perquè el grup d'ajuda mútua va molt bé, i perquè els estiraments també van bé, suaus, i perquè el tai chi també és molt important. I també, per dir, ho hem de dir tot, perquè molts familiars i molts homes s'han conscienciat del tema, també. I també ens ajuden moltíssim. Val. Perquè això també ho hem de dir. No totes les dones són pobretes, no? Sí, lluitem moltíssim, però també gràcies a molts esforços hem aconseguit que molts marits i molts familiars també formin... una unitat. I es facin corresponsables, no ajudin, sinó que es facin responsables. Que ajudin a la teva malaltia, això sí, entendre la malaltia. Que ho han passat molt malament, que han perdut la por i la vergonya, a dir que també no són uns vagos, sinó que és que no poden amb la feina. I han dit, sí, pateixo això. Això és important. Estaven molt els homes. Sí, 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 sí. Bueno, si volem igualtat, però la que té dolor és el que s'ho passa pitjor. També a reconèixer que hi ha molts homes i molts familiars, les famílies els hi ha costat molt d'entendre-ho això. Sí, sí. Sí, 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 sí. Perquè arribaven i li deien, això porta la teva dona al cine o a la perruqueria i se li passa. Sí, sí, i no, i és molt més... L'home es mirava i deia, però tu que m'estàs prenent el pèl, que no pots ni fer el llit, ni el dinar, ni anar a comprar. També el que deia ella de l'abús dels psicofàrmacs, no? Sí. En un
cas de fibromialgia, recepta antidepressiva. Sí, i em recordava també un cas molt comentat. Jo vaig treballar en aquesta farmacèutica amb molts anys, no? I ja vaig veure uns protocols de vegades estranys. Moltes vegades, trastorns del somni, que eren tema d'otorrino, eren tractats evidentment en somnífers, no? I, bueno... Vale. Aquí hi ha hagut un abús. Hi ha hagut un abús tan gran... Perdona, sí. Potser hi ha també qui pugui interessar aquest tema, no? Temes de respiració que eren tractats amb psicofàrmacs. Bueno, si fas de respiració amb psicofàrmacs ja saps que baixes al centre respiratori i que pots morir pues, amb una apnea a la nit. O sigui, que sí, hi ha hagut, això és el de l'encarnizamiento terapéutico que dius tu, no? O sigui, hi ha vegades que hem hipertractat i que potser no hem tractat bé el que feia falta. I aleshores, l'accés de tractament, sí, jo he vist casos de fibromialgia amb 7 psicofàrmacs i els parxes de morfina, que són els opioides, que és el que va sortir dilluns i dimarts al periòdico, que van fer un reportatge del consum d'opioides, perquè són aquests medicaments derivats de la morfina, que tant hem receptat, que donat amb dosis petita, perquè la dona té més receptors opioides que l'home en el cervell, amb la qual cosa, amb dosis, la quarta part, ja podria potser reduir el dolor. Però si li poses el tramadol d'entrada i li dones 3, la deixes tan poc col·locada o tan mal col·locada que ja no pot... Jovenetes, ànims, Déu. Ja la deixes mal col·locada per poder treballar, inclús moure's amb agilitat. I això crea un problema, a part de la dependència. També és veritat que, no sé si ho heu vist aquests dies, que s'ha convertit en un problema de salut pública als Estats Units perquè van tan hipertractades amb somnífers, i amb opioides, que hi ha un augment de mortalitat del 200%. O sigui, de dones que han anat a urgències, hi ha drogades per medicaments, i en aquest sentit hi ha un crit d'alerta de la que se'n diu FDA, la Administració de Fàrmacs i Drogues americà, que ha avisat que no podien continuar donant els opioides d'aquesta manera. Bueno, això està passant, però està passant i hem d'alertar-ho, no pot ser, i hem de donar-los alternatives, perquè ells han de tenir recursos per fer els grups d'estiraments, algunes piscines deixaven anar, no?, amb algunes que hi podien anar, perquè les de sensibilitat química múltiple, per exemple, a la piscina no poden anar-hi perquè senten les olors. Els estiraments suaus poden millorar en algun cas i intentar els fàrmacs que necessitin, perquè segur que en necessitaran algun, però clar, si en prenien 7 i només en prenen 2, ja és un guany, perquè ja amb això poden aguantar millor el seu dolor. Alguna altra pregunta? Sí, digui'm. Ho traduiré. Ara m'ho expliques i ja tradueixo. És que amb ella ens coneixem de fa molts anys. Digue'm. Doncs, té 27 anys, el primer dia de la menstruació, de la regla, com es digui, ho passa molt malament. I ella diu, aquests dies tindrien que ser declarats per les dones de no anar a treballar, perquè passa a treballar i és que no puc fer res. És el primer dia. Però això, segons tu, no és normal. Ah, exacte. Molt bé. Gràcies. Això vol dir que hem entès idees. Això m'agrada, de venir aquí. No és normal, no. Si té dolor el primer dia de la regla i ja té 29 anys, és veritat. Bueno, és igual. El dolor, quan comença la menstruació, 11, 12, 13, 14 anys, moltes noies, moltes tenen dolor. Per què? Biològicament parlant. Perquè no ovulen i tenen només estrògens. I els estrògens fan moltes contraccions a la matriu i quan tenen la regla, tenen una regla molt abundant i tenen molt dolor. A partir dels 20 anys, la majoria de noies comencen a ovular. No totes, però la majoria. I aleshores, als 29, ja tindria que estar fabricant bé la seva progesterona, que és l'hormona de l'ovulació. Adiós, ànimos. Ja sé que hi ha gent que té pressa, però... Vale. Tranquil·la, Vale. Aleshores, adiós. Llavors, per tant,
sí, hi ha un problema hormonal, no és normal. Per altra banda, he de dir a tothom que mai aguanteu el dolor de la regla, eh? Que allò de aguanteu el dolor, no. Hem de prendre un analgèsic, però si no millora un analgèsic suau, com pot ser un antiinflamatori, si no millora el dolor i s'ho han de passar tan malament, ha de tornar a consultar el metge i ha de mirar una ecografia ginecològica i veure si té teixit endometrial fora de la cavitat que dona molt dolor. Bueno, es posa escalfor, tot això ho hem fet totes en una època de la vida, no? Però... No, per tant, no ha d'aguantar, ha de buscar. Val? Molt bé, no ens hem de resignar, resum de la jornada d'avui. Vale? No ens hem de resignar ni el dolor ni el cansament, hem d'intentar plantar-hi cara. Les que són massa antigues ja, no hem aguantat, perquè jo misma la tuve a los 12 años y hasta los 40 que se me fue, no. Cuando tuve los niños, entonces me empezó a disminuir. Cuando tuve el segundo, ya se me quitó el dolor, ya tenía la regla normal. Sí. Cuando tuve la tercera, ya la tuve como quiso. Muy bien. Pero es que antiguamente tampoco no anaven al ginecòleg ni res. No, ja ho sé, però ella acaba d'explicar... Ella acaba d'explicar el tractament. L'embaràs és un bany de progesterona de les dones. És el moment de la vida en què tenim més. Ara, com que tenim que retrasar la maternitat per raons socials, perquè no tenim diners i totes hem de treballar, per tant, hem de fer altres coses, que tenim molts estrògens, però no hi ha progesterona. Però per sort la tenim en forma de pastilla. Per tant, aquí sí que tractaríem bé si en lloc de deixar que tinguin dolor, i que la regla a vegades fa una cosa molt rara, que en lloc d'anar cap avall va cap enrere, i acaba anant a dintre de la panxa i fa la endometriosis, doncs aleshores estaria bé que potser el ginecòleg l'ajudarà i la metge de primària. I ara en el CAPS hem fet cursos de cicle menstrual per metges de primària que volen saber més de com manegar el cicle menstrual, no raro, perquè hi ha casos raros i l'endometriosis jo l'envio al ginecòleg, però abans que la tinguin, si només és dolor, un metge de primària també pot saber com ajudar-la amb el dolor i donar-li progesterona del 14 al 28 del cicle, que és el que li passa a vostè con el embarazo. Al segon embarazo hi ha millores, al tercer hi ha no t'enteres de la menstruació perquè el teu cos ja ha estat banyat. Però per això hem de saber que per això serveix la ciència. Estem a la setmana de la ciència, la dona i la nena, que doncs, serveix per aplicar-la millor i amb aquesta ciència tenim menys dolor tot el que puguem. I a la llarga, doncs, segur que d'aquí 100 anys, no ho veurem les que estem aquí, però d'aquí 100 anys hi haurà més solucions. Res més. Acabem perquè si no la gent se'n dedicarà. Adéu. Gràcies. Adéu.